Comencem la secció d'esports anant directe al Palau Olímpic de Granollers, perquè allà s'hi està disputant una nova jornada de la Lliga Sobal. Miqui. Doncs així és, una nova jornada, la 11a d'aquesta Lliga ara plenitud a Sobal. Fins a la temporada passada, Sasira Sobal. 11a jornada amb l'Àngel Jiménez Fuentegenil. Al descans, victòria del Fraikin Balomano Granollers per 21-11, per 10. I nosaltres ens hem situat aquí a la grada perquè volíem parlar, i de fet parlarem amb un membre d'Infern Granolleria, aquesta grada d'animació, que aquesta temporada li ha donat una mica de salsa, una mica de ritme a la graderia del Palau d'Esports de Granollers. El que passa és que, com en tots els directes que es precin, doncs arriba el moment de la veritat i ha arribat el descans i tota aquesta tropa s'han anat doncs a prendre alguna cosa perquè no han parat de cantar. Però volem parlar, vine cap aquí, recorda'm el teu nom, com et deies, Marcel? Marcel Pudai, sí. Escolta, Marcel, ara ho deia, eh? Això és el directe, volíem enganxar-vos allò en acció al que feu, però ha arribat la mitja part i ara què feu? Aneu a prendre una miqueta... Ens ha de tocar l'aire perquè aquí dins fa molta calor, passem molta calor perquè estem molt units, molt apretats. I a la mitja part, però, aprofitem que ens tobi l'aire. No pareu, Marcel, perquè en tot el partit, des que xiula l'àrbitre i abans fins al final, no pareu, no? És això, que menys que els 10 minuts del descans perquè ens tobi l'aire, perquè els 60 que juguen, els 60 que animem, per això estem aquí. Escolta una cosa, explica'm, qui és Infern Granolleri? Doncs Infern Granolleri va començar amb una idea d'uns joves de Granollers que admiraven el club Balomano Granollers i veien que estava tant el femení com el masculí a la màxima lliga d'Espanya i no tenien una grada com es corresponia. I va començar com una idea, ho vam presentar al club, els hi va agradar i ara som això i no pensàvem que seríem tanta gent i estem molt contents. És a dir, veu començar un grup petit i s'ha anat apuntant gent o com va la cosa? Va començar amb una idea de quatre col·legues, d'un grup de que pensàvem que podríem ser arribar al principi, et dic, 10 persones, més la gent del Palau que ja apretés. I quan va sortir la idea i ho va mostrar, ens va ajudar el club a mostrar-ho a Granollers, va haver una resposta que no ens esperàvem i ara som uns quants i es fa notar. No, es fa notar moltíssim. Vosaltres, no sé si veu, què us diu la gent, no? Us diu alguna cosa la gent? Perquè realment s'ha notat aquest canvi d'ambient. Sí, nosaltres el que esperem del Palau és que ens segueixi cada partit, hi ha molts que ens segueixen, s'anima tot el Palau i sobretot la gent una bona resposta. Però la resposta de les jugadores i els jugadors ha sigut increïble. Estan molt al costat nostre i això ens fa omplir de ganes per seguir animant. Ja et deixo marxar, que facis la tranquil, però l'última, us estan anant tan bé que fins i tot us heu animat a fer desplaçaments, perquè l'altre dia vau estar a Osca, no sé si una quinzena ben llarga, no? Sí, érem una quinzena de persones, sí, perquè això és també una de les coses que ens va motivar al principi. I ara només venir al Palau, també volíem anar a animar-los allà on anéssim. I vam aprofitar que Òscar està relativament a prop, no? A dos hores tres de cotxe, i una quinzena dels de l'Infern van sumar cap allà i es van fer notar allà i ens vam endur també els dos punts allà, i això és el que volem. A Europa també o què? A Europa també hi anireu? A Europa més que mai. Encara que potser aquí necessitem el suport del club, econòmicament, eh? Escolta, ja que et tinc, i l'última, ara sí, t'ho prometo. I tant, les que vulguis. Què penses? Com estàs veient l'equip aquesta temporada? Què farem a la Lliga? Quines sensacions teniu a la Lliga i a Europa també, que és bonic, no? Doncs a la Lliga, a casa encara no hem perdut, ja per començar. Nosaltres encara no els hem vist perdre. I volem, doncs, estar al nivell del Barça. Només et dic, tenim unes ganes que vingui aquí. La primera jornada de segona volta, el Barça aquí i que ens els mengem, segur. I a Europa somiar, que passem de fase, que hem començat molt bé i que ens arribin on ells vulguin. Nosaltres seguirem allà on arribin. Marcel, moltíssimes gràcies per atendre'ns. I també a les jugadores que estan passant un moment complicat, també les animarem perquè surtin del pou i això s'aixeca segur. Perfecte, Marcel, moltes gràcies, eh? Disfruteu molt. Adéu, que felicitats. Molt gràcies. Doncs ja veieu, és l'energia de la gent de l'Infern Granolleri que aquesta temporada li ha donat la volta al Palau d'Esports de Granollers i està oferint una imatge espectacular de la graderia.